Bon dia a tothom. Bé, benvinguts a la quarta sessió de FACS, preguntes freqüents en acreditació. Jo soc l'Helena Segura, la directora del servei, i ens acompanyen la Montse Molló, que és la cap de la Secretaria Administrativa, la Èlia Palazón, que és la responsable de l'àrea financera, i la Lourdes Gelis, que és la que us atén al telèfon habitualment. Avui comencem la sessió. És una sessió on l'objectiu principal és clarificar les relacions entre el patrocinador i l'organitzador i les responsabilitats de cadascun, que aviat acabarem amb les responsabilitats del patrocinador. I la sessió hem fet més o menys, el funcionament serà uns 20 minuts de presentació, espero que no m'allargui aquí, i després començarem a la part que és important de la sessió, que és escoltar-vos a vosaltres i intentar clarificar les vostres preguntes. Hem agafat de les vostres sol·licituds els 10 equívocs més freqüents i n'hi ha alguns que són molt importants, que la veritat és que és una sort que avui els puguem comentar i clarificar amb vosaltres, perquè penso que anirà molt bé descobrir molts significats d'algunes coses que es fan per error i moltes vegades m'imagino per desconeixement. El primer punt que parlarem és qui pot ser l'organitzador. Aquest és molt fàcil, però ho recordarem. Després, la identificació de l'organitzador, que ha de ser clara. El tercer punt, per mi, és cabdal. Què vol dir patrocinador? Què vol dir col·laborador? Què vol dir amb el suport de, amb l'aval de? Vol dir el mateix? No, no. I, a més, les conseqüències de canviar aquestes paraules poden ser desastroses per a la vostra activitat. Per tant, sapigueu què vol dir cadascuna de les paraules, què implica cadascuna de les paraules i els efectes que això pot produir quan les modifiqueu pensant que queda, jo què sé, a vegades és per desconeixement, queda més xula aquesta paraula, o queda més divertida, o m'agrada més. No, no. Cada paraula té un significat i al darrere tota una sèrie de conseqüències. Després, la publicitat. Quina publicitat pot fer el patrocinador i l'organitzador? De qui està a mans la publicitat? El lloc de realització, quan hi ha un patrocinador, on es pot fer, on no es pot fer. El registre, aquí també és un apartat on tenim bastants problemes, registre en els cursos patrocinats i la cessió de les dades, els materials i els recursos docents, la declaració d'independència comercial, aquí parlarem de transparència, la fonamentalitat de la transparència perquè dona confiança en allò que estem fent. Què passa quan tenim productes biotecnològics o d'última generació que no n'hi ha més al mercat i que són altament efectius? Què podem fer en aquestes situacions? I després, què passa amb els delegats i amb les activitats formatives patrocinades i la separació dels espais? Comencem amb la més fàcil, que és qui pot ser organitzador. Aquesta és només per repassar, perquè imagino que tots ja ho teniu clar, que són els centres i institucions professionals públics o privats, els estatuts dels quals inclouen com a finalitat la formació. Després hi ha altres coses de tipus administratiu, però que no venen al cas, que seria que tingui la seu fiscal o la seu social a Catalunya, que tingui... Però això en aquest apartat no correspondria, I després també poden ser poden ser organitzadors, aquells centres de salut que, tot i que en els seus estatuts no posi que fan formació, porten a terme tasques lligades a la formació pel desenvolupament i millora assistencial. Què vol dir això? Doncs hi ha hospitals universitaris que, òbviament, aquests en els estatuts tenen formació, però n'hi ha molts d'altres que no tenen formació en els seus estatuts perquè són centres assistencials, petits o centres d'atenció, que és molt important que facin formació per la millora assistencial dels seus professionals, però que en els seus estatuts això no hi consta. I després, qui no pot ser organitzador? Aquest tema també està bastant clar, que serien persones físiques, laboratoris, entitats comercials o de productes, empreses de màrqueting, de comunicació, agències de viatges, de congressos. Imaginem-nos que els viatges al Corte Inglés o viatges a terres llunyanes volen organitzar una activitat. No, poden actuar com a secretaria tècnica, que donen suport, però ells, els continguts i la part científica de l'activitat no en són els responsables. Imaginem-nos que això ho fa l'Associació de Malalties Tropicals
L'Associació de Malalties Tropicals organitza una activitat, té el seu comitè científic, els seus professionals al darrere, i el que sí que demana és que una agència de congressos, de comunicació, li organitzi tota l'activitat. Què vol dir? El lloguer de les sales, les inscripcions, tot el que són els tràmits administratius burocràtics i de gestió. No hi ha cap problema perquè aquestes institucions col·laborin com a secretaries tècniques. Llavors, l'organitzador. L'organitzador hem dit que era el responsable del contingut, la qualitat, la planificació, el disseny i la integritat científica de l'activitat. Si aquest és el responsable de tota l'activitat, ha d'estar molt clar qui és. I moltes vegades, en un fulletó, que pot ser un disseny estupendo, magnífic i molt novedós, resulta que hi ha molts dibuixets i moltes coses, però qui organitza l'activitat no es veu. Per tant, és molt important que quan dissenyeu els vostres fulletons, programes, el que sigui, l'organitzador quedi clarament identificat, perquè és la institució responsable d'allò que esteu presentant. I aquest organitzador on ha d'aparèixer? A la pàgina web, a les xarxes socials, al diploma, a l'app, en els materials. On ha d'aparèixer? On ha d'aparèixer aquest organitzador? Només amb una cosa? No. L'organitzador ha d'aparèixer a tots els materials educatius i de difusió, tant els impresos com els digitals. És a dir, sempre que arriba un programa d'una activitat o qualsevol relació amb una activitat, nosaltres hem de saber qui l'ha organitzat. No nosaltres, sinó en general, tots els professionals, les institucions, qui l'organitza aquesta activitat. Per tant, en tots els materials educatius i de difusió és molt important que apareguin en el programa, en els certificats, en els materials docents, en les pàgines web, en les apps, en les xarxes socials, a tot arreu que es vegi clar qui és qui organitza l'activitat. I ara ve aquesta diapositiva perquè a mi és potser fonamental en aquesta presentació, que és una miqueta clarificar què vol dir patrocinador, què vol dir el significat de cadascuna d'aquestes paraules que veiem que moltes vegades es posen en els programes sense saber realment què significa cadascuna d'elles. L'organitzador, no cal que en parlem més, és el responsable de l'activitat, és el que ha d'aparèixer sempre a tot arreu, materials inclosos de l'activitat per saber de qui és aquesta activitat, qui ha dissenyat aquests continguts, qui és el responsable de tot això. Per tant, l'organitzador queda molt clar que és el que ha d'aparèixer a tot arreu. Però, què passa quan hi ha un patrocinador? En el diploma ja queda molt ben dissenyat on ha d'anar el patrocinador. Però qui és el patrocinador? El patrocinador és aquella entitat que inverteix una quantitat de diners concrets per promocionar la seva marca, amb un mitjà específic per guanyar major visibilitat, en el fons és per guanyar més clients en un tema concret. Què passa amb els patrocinadors? Home, també els necessitem, perquè amb la situació actual de la sanitat i dels recursos, doncs el patrocinador ens pot donar suport per poder organitzar unes activitats amb uns recursos que d'altra manera, o una tecnologia que altrament no tindríem la possibilitat. Però és molt important que aquest quedi com a patrocinador, però no intervingui en res amb els continguts, el disseny i la planificació de l'activitat. Després apareixen altres paraules que en el diploma us surten a sobre del patrocinador, que poden ser col·laboradors, poden ser avals, poden ser suports. Cadascuna d'aquestes paraules té un significat molt, però molt diferent. Molt. I llavors, és important que sapigueu què vol dir, perquè a vegades ens trobem que algú canvia patrocinador per col·laborador. Compte, alerta. Qui és el col·laborador? Qui és el col·laborador? El col·laborador és aquella entitat que treballa amb una altra en la realització d'una activitat de formació. En una tasca comparteixen alguna cosa de la planificació i del disseny de l'activitat, però no forma part de l'equip. Imaginem-nos, per exemple, que Bellvitge té un curs de cardiologia infantil i col·labora a vegades amb un especialista molt bo que hi ha a l'Hospital Trueta de Girona. Organitzen un curs de cardiologia infantil i li demanen a aquest especialista de Girona si vol col·laborar amb ells. Aquest especialista de Girona revisa el programa, comenta, diu, home, potser dedicarem més temps a aquesta part, potser més temps a aquesta altra, en el contingut i en el disseny de l'activitat, i llavors col·labora amb aquesta activitat. Per tant, és una persona d'un altre hospital que està col·laborant amb aquesta activitat per millorar-ne el contingut, per millorar-ne la planificació.
Que això després pot passar que, a més, la institució vulgui organitzar també l'activitat o coorganitzar-la, però en aquest cas parlaríem d'un col·laborador. Ara, imaginem-nos pel cas que algú se li acudeix en un programa que ha presentat el Consell canviar la paraula patrocinador per col·laborador. El laboratori X patrocina aquesta activitat i diu, ai, no, mira, m'agrada més que col·labora, que queda més dinàmic, queda més conjunt, queda més no sé què. On dia, cuidado, perquè quan una activitat arriba a recursos humans i posa amb la col·laboració del laboratori X, automàticament aquesta activitat s'agafa i va a la paperera. Per què? Perquè és una activitat on el patrocinador ha format part de l'organització de l'activitat. Això és molt sèrio. Automàticament ens truquen a nosaltres i ens diuen, escolteu, com és que heu acreditat una activitat on col·labora un laboratori? Està prohibit, això, no? Per tant, ens diem, no, ens van presentar un programa que posava que patrocinava, no que col·laborava. Per tant, compte, molt de compte, perquè quan canvieu aquesta paraula de patrocinador per col·laborador, esteu perjudicant la vostra activitat. I esteu dient que en el disseny dels continguts, que en el disseny de la planificació hi ha intervingut el patrocinador. Per tant, canviar les paraules no és innocuo. I quan la Èlia us diu, ei, que aquí ha de posar patrocinador, no col·laborador. Perquè, i us pregunta, intervé en els continguts? Intervé en el disseny? Intervé en la planificació? I vosaltres dieu, no, doncs vale, doncs patrocinador. I llavors, quan veiem publicitat en altres pàgines, de cop i volta, aquell patrocinador s'ha convertit en col·laborador. I llavors, vosaltres, la vostra activitat queda en fals i la nostra, automàticament, també, perquè ens venen a tocar el crostó de dir com hem pogut acreditar una activitat que està prohibida acreditar-la perquè està coorganitzada, d'alguna manera, perquè hi col·labora un patrocinador. Per tant, alerta amb això. Després hi ha altres paraules. Hi ha altres paraules com, per exemple, l'aval. Què vol dir avalar una activitat? Doncs avalar una activitat vol dir que jo en soc un garant, soc un fiador d'aquesta activitat. Per tant, hi tinc una responsabilitat. La Societat Catalana de Cardiologia ens recolza aquesta activitat organitzada pel Vall d'Hebron i del Trueta. Vol dir que aquesta activitat actual té el servei s'hi implica, és a dir, en dona garantia de la qualitat i del contingut científic d'aquesta activitat. Per tant, és un avalador i l'avalador té una responsabilitat en el contingut científic de l'activitat. Per tant, quan poseu amb l'aval de la societat, amb l'aval del col·legi, amb l'aval de la institució tal o qual, doncs aquest aval dona molta qualitat a l'activitat, dona un reforç a l'activitat perquè té una societat científica al darrere que la recolza i es presenta com a garant d'aquesta activitat. És una altra paraula molt diferent. I després tenim una altra paraula que és amb el suport de. El suport de és un recolzament simbòlic. És a dir, per exemple, en molts programes ho haureu vist, la Diputació de Barcelona dona suport a l'activitat no sé què, o la Generalitat, o l'Acadèmia de Ciències Mèdiques. Són recolzaments simbòlics que no tenen cap responsabilitat ni obligació al darrere. El suport vol dir que recolza la institució, que recolza l'activitat aquesta, però d'una manera genèrica. La Generalitat recolza totes aquelles activitats de formacions que es fan al territori. La Diputació recolza totes aquelles activitats que es fan als municipis. Li dona el suport, dona aquest suport, però és un suport simbòlic que no té cap responsabilitat al darrere. I llavors, imaginem-nos també una altra figura que pot aparèixer, és la del coorganitzador. Abans hem parlat d'aquell curs de cardiologia que organitzava a l'Hospital de la Vall d'Hebron amb un especialista del Trueta, i ara imaginem-nos que el Trueta diu, home, ja que feu aquesta activitat, doncs jo també hi vull participar, i per comptes de participar aquest metge concret, que és un especialista boníssim, també participaran tot el servei de cardiologia infantil de l'Hospital del Trueta. Llavors, en aquest cas, aquesta activitat estaria coorganitzada. Vol dir que hi ha dues entitats que s'ajunten per fer una activitat millor. La col·laboració entre entitats sempre és un element d'enriquiment, generalment. I aquests serien... I tots aquests espais que us hem dit de distribució dels logotips també ho veieu molt ben representat en el certificat. A l'apartat C, d'aquí baix, és on aniria el patrocinador i a l'apartat B és on van identificats els que donen suport, col·laboren o avalen l'activitat. I a l'A, al de dalt de tot, és on va l'organitzador o els coorganitzadors també.
Per tant, això en el manual que teniu a l'apartat d'acredita de manuals i normatives ho trobareu ben explicat. Després, tenim la publicitat i els patrocinadors. A veure, si han dit que l'organitzador és el responsable de tota l'activitat, doncs també és el responsable de la publicitat i la difusió de l'activitat i com es faci. La publicitat com a tal, en activitats formatives, està prohibida, és a dir, no es poden incloure propaganda de productes concrets, materials, camilles, pròtesis, el que sigui, no es poden incloure. Llavors, és molt important que tingueu clar que la publicitat està prohibida en el contingut educatiu. I això inclou qualsevol propaganda, és a dir, en termes virtuals parlaríem d'anuncis de bàners, subliminals, finestretes emergents, i en activitats presencials parlaríem de fulletons, llapisos amb noms de producte, coses vàries, perquè la imaginació pot anar molt enllà amb això. Una vegada ens vam trobar que el punt de llibre contenia propaganda, vull dir que ja és una cosa que quedava com externa als continguts, però continua sent propaganda. I llavors, una altra cosa també és que l'organitzador pot autoritzar el patrocinador a fer difusió sobre l'activitat. Però el que és important és que el patrocinador no pot tenir la distribució exclusiva de l'activitat, perquè aquesta recau en l'organitzador. Per tant, pot deixar-ne una part, però no el 100%. I després també comentar-vos que es permet la publicitat dels cursos acreditats als llocs web del patrocinador. Sempre, per això, que consti explícitament qui és l'organitzador. Què vol dir? En el laboratori X patrocina aquestes activitats organitzades per... Pot sortir allà el llistat i que al costat de cada activitat, aquesta la patrocino i està organitzada per aquesta entitat. Aquesta l'organitza aquesta altra entitat. I llavors hi ha d'haver-hi un link de la pàgina de l'organitzador que et porti a la pàgina del patrocinador que et porti a la pàgina de l'organitzador. Llavors, una altra cosa seria on es fa l'activitat. En totes les normatives, suposo que ja heu vist, que posa que les activitats formatives acreditades no poden estar penjades de pàgines del laboratori. No poden estar en una pàgina d'un laboratori ni una plataforma d'un laboratori. Això seria en la part virtual. Si ara penseu en la part presencial, on tampoc no podrien estar les activitats ubicades. Si en una, diem, la plataforma és la part virtual, en la part presencial seria en l'edifici, en l'edifici del laboratori. A la sala d'actes del laboratori tal o qual, doncs tampoc es pot fer una activitat formativa acreditada. Per tant, les activitats formatives no poden utilitzar ni plataformes ni locals dels patrocinadors. Podria ser el cas d'alguna cosa molt excepcional, que hi ha molts participants, que no sé què ha passat, que hi ha un error que falla a la sala original i que algú demanés que es pogués fer en un laboratori. S'hauria de demanar una sol·licitud explícita al Consell, amb tota una sèrie de garanties d'independència, molt difícil, però un cas excepcional potser es podria acceptar. Però seria allò, un cas excepcional i molt, molt, molt justificat. Però en principi, evidentment, és el mateix estar en una plataforma, que seria el apartat virtual, que està en un espai que és el del laboratori. Un altre aspecte on també tenim molts problemes és amb el registre. El registre en el curs s'ha de realitzar a la pàgina web on s'allotja el curs, que és la pàgina de l'organitzador. I no està permès, que això ens passa moltes vegades, haver-se de registrar a la pàgina del patrocinador per poder obtenir l'accés al curs. El registre el controla, el té i és responsabilitat de l'organitzador. Per tant, no s'hi valen aquesta mena d'allò, t'has de posar a la pàgina del laboratori, que és el patrocinador, i aquest laboratori et dona un accés per poder-te inscriure després al curs. Això està totalment prohibit, per tant, aneu molt de compte amb aquest aspecte. Llavors, un altre punt és la cessió de dades. Es poden cedir les dades dels participants al patrocinador? Bé, es poden cedir si aquest ho ha autoritzat expressament. Què vol dir expressament? Que ho ha acceptat per escrit. Per escrit, de permet la cessió de les dades del laboratori o al patrocinador. Però mai no pot ser un requisit per formalitzar el curs. Tu t'has de poder inscriure a l'activitat sense que t'obliguin a donar les teves dades al patrocinador.
Ha de ser opcional. Opcional i declarat expressament, que vol dir això que per omissió no s'hi val, per silenci administratiu no s'hi val. Si és silenci administratiu, si és per silenci, per no que no hi ha res, és que no. Perquè sigui que sí, ha d'estar acceptat i autoritzat. I després una miqueta, que ja ha anat sortint, seria com a tema una miqueta de resum en els materials i en els recursos docents, ho hem anat dient, però ho continuem repetint i ara ho tornem a dir, és que l'ajut comercial no pot constar els materials promocionals ni els programes. No pot constar precisament en el material promocional, per exemple, un fulletó, pot aparèixer al darrere, a baix a la primera part, en un programa pot aparèixer a baix de tot en petitó, però mai a dins dels continguts i els materials docents. I quan parlem de continguts i materials docents, també hem de pensar en les avaluacions i en les enquestes. Les avaluacions i enquestes moltes vegades ens trobem que de cop i volta, per art de màgia, aquí apareix el logotip del patrocinador. Doncs no, tant les avaluacions com les enquestes es consideren continguts i materials docents. Per tant, en aquests no hi pot aparèixer tampoc el patrocinador. El patrocinador només pot aparèixer en els materials promocionals i en els programes, però mai, mai, mai en els continguts i els materials docents. Un altre tema és que també quan feu materials és molt important que els continguts siguin equilibrats. I si hi ha diverses opcions terapèutiques, intentar ser equilibrades i també fer servir sempre principis actius i no marques comercials. Això també és molt important. I tingueu en compte que dins dels continguts no es pot fer menció de cap producte concret, cap marca comercial. Si parleu de noms genèrics, de principis actius o d'estructures, però no podeu parlar de productes concrets. I en algun cas es permet, si hi ha un equivalent al mercat, que surtin tots els que hi ha al mercat, perquè com a mínim hi ha d'haver-hi 3 o 4 de diferents. És a dir, si parlem d'un producte farmacèutic que existeix al mercat i parlem del principi actiu i diem de tots els que hi ha al mercat, han de sortir tots, un mínim de 3 que siguin de laboratoris diferents del patrocinador. Si no, no poden aparèixer. Després hi ha un apartat que tota la gent que va en reunions internacionals ja ho té molt assumit, que és la declaració d'independència comercial. És a dir, si tu vas a un congrés, a qualsevol lloc, sempre el primer que et fan fer és signar la independència comercial. Doncs en formació és exactament el mateix. Cal que, si algú té relacions amb el patrocinador, ho digui. La transparència ens dona confiança. I han de constar també explícitament els materials de difusió. Imaginem, pel que sigui, que algú té alguna relació amb un laboratori. En el programa ha de constar amb quin patrocinador o laboratori té relació. I això a qui afecta? Afecta només l'organitzador, només el director? No. La transparència afecta a tothom que intervé en els continguts científics de l'activitat. Per tant, afecta el director, afecta el professorat, afecta els autors i també els tutors. Tothom ha de declarar si té algun conflicte al respecte. I sobretot en activitats patrocinades. En cas que hi hagi un conflicte d'interessos o no, si no hi és, s'ha de fer la declaració i, a més, cal que adjunteu una fotocòpia del DNI amb la declaració. Bàsicament és per validar aquest certificat de declaració d'independència comercial. Llavors, també important, que això ja és una mica redundant, però dels materials, és a dir, els continguts dels materials educatius recauen sempre en el professorat i en els autors seleccionats per l'organitzador. Aquí no hi pot haver-hi cap interferència que els continguts te'ls passi un laboratori o que un d'un laboratori t'ajudi en la redacció dels materials o en la redacció dels casos. És a dir, la independència recau en la separació de qui fa els continguts, que és en base de l'organitzador, i el patrocinador que només dona un suport econòmic per millorar l'activitat formativa. I després un altre element que és important és que l'organitzador, si parlem de serveis hospitalaris, tot això potser no és tan important, però quan són empreses intermediàries o que es dediquen a la formació, no pot tenir com a únic client el patrocinador de l'activitat, perquè això posa en perill sovint els continguts i la declaració d'independència d'aquesta. Després també tenim algun problema, a vegades tenint en relació amb tot el que són productes farmacèutics,
què passa quan hi ha nous fàrmacs o nous productes biotecnològics, sobretot en el tema del càncer, o també en temes, per exemple, de l'hepatitis, que han sortit alguns medicaments que són exclusius d'uns laboratoris concrets, però que ha representat un abans i un després per la salut d'aquests pacients. Està clar que aquestes activitats sí que s'han d'acreditar, perquè són activitats amb un alt valor formatiu i d'urgència. Per exemple, ara també amb el tema de la Covid hi haurà moltes formacions dels mateixos laboratoris que han fet alguns antígens o l'ús d'algunes coses. Llavors, és important que hi hagi formació al respecte. El més adient en aquests casos és que això estigui organitzat per un servei hospitalari o una corporació professional, perquè ja ens dona una garantia al respecte. En cas que no, ha de constar un suport explícit d'aquest programa. I aquest suport hauria de constar tant en la pàgina web com en el programa com en el certificat, que ha de ser d'una corporació professional, societat científica o servei hospitalari. I també és molt important que això apareixi a la pàgina web de la societat o corporació que li dona suport. Jo en aquests moments demanaria més que li doni aval i no un suport, però de moment la normativa d'independència comercial demana només que li doni un suport, però ha de ser un suport explícit i que consti. És a dir, jo no puc dir amb el suport de l'Hospital del Mar, i tu vas a l'Hospital del Mar i diuen activitats a les que donem suport i no apareix enlloc. Per tant, això no és vàlid. Si tu poses que hi ha un suport explícit d'un servei hospitalari, en aquest servei hospitalari ha de constar que t'estan donant suport. I després, l'últim punt seria les activitats i els delegats. Els delegats dels laboratoris. Poden assistir a una activitat formativa? Doncs sí que poden assistir. Ara, no poden dur a terme activitats comercials a la mateixa sala mentre té l'activitat formativa. Aquí el que nosaltres considerem que és molt important és que hi hagi una molt bona separació dels espais. És a dir, una part de l'espai és la part d'una sala de formació i un altre espai, sobretot en congressos, jornades, reunions científiques, que ara últimament ja ho veiem moltíssim, però hi ha gent que encara no ho sap, que estiguin els espais ben separats. És a dir, quan tu vas a un congrés, hi ha un espai, que és una sala, el soterrani, la sala tal, o la planta tal, o la secció tal, on s'hi posen tots, o a vegades el vestíbul, on s'hi posen tots els patrocinadors. Cap problema si estan separats del part dels continguts. Però han d'estar els espais ben separats. Perquè tu, quan vas a la sala on hi ha tots els patrocinadors, tu ja saps on vas. Per tant, vas a mirar, vas a veure novetats, vas a veure allò que et pot interessar, però hi vas expressament, no que tu trobis a dins de la sala. I després una altra cosa és també que el patrocinador pot concedir beques o altres tipus d'ajut destinats a facilitar l'accés i l'assistència als professionals a una activitat formativa. Però la selecció dels participants i d'aquestes beques sempre ha d'estar en mans de l'organitzador. I llavors, ara, ja per acabar del tot, us he posat algunes paraules, algunes frases de redactors de revistes científiques o fins i tot n'hi ha alguna d'algun comitè d'investigació d'algun laboratori, que penso que hem de pensar molt que la transparència ens dona confiança en l'organitzador. Per tant, és molt important ser transparents i explicitar aquells conflictes que puguem tenir. Això dona seriositat a l'activitat i dona garanties i dona tranquil·litat en el professional que s'inscriu en una activitat. Per exemple, l'Alfred Lewis deia que la transparència és la moneda de la confiança. O la transparència és l'honestedat, és obertura, és integritat. És fonamental per construir confiança en tot allò important. I en aquest cas també seria construir confiança en una activitat formativa o en una entitat organitzadora d'activitats. En formació patrocinada també és molt important estar segurs que tots els continguts i les relacions dels docents, dels autors, són completament transparents. Penseu que això dona força a la vostra activitat. Amagar-ho no dona res, perquè quan es veu, després encara llavors sembla que vols amagar alguna cosa i el que fa és desprestigiar. Per tant, siguem transparents, expliquem allò que fem i diguem-ho. Per exemple, el Sean Curtis deia transparència, quan ens presenten informacions sobre tractaments, significa donar una informació científica al màxim d'acurada, amb una interpretació adequada, per tal que aquesta pugui ser considerada per la comunitat científica. Això mateix passa amb els continguts formatius, és exactament el mateix. I després una petona nostra del Consell que diu transparència en formació continuada és no identificar ni en el seu contingut
ni en el seu format els interessos del patrocinador. Bé, moltes gràcies per haver-nos acompanyat fins aquí